Com ja sabeu, aquest és un programa una mica especial, mai el faig en català. Només l'he fet un cop, amb l'André. I avui... Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, Cuse. Què tal la NFL? Pues avui és el primer programa que hem de parlar, que em va venir la idea pel programa de la Marató, que era salut mental, i he portat una psicòloga, a Mary Capdevila, graduada de la Universitat de Girona, una dona de 28 anys, nascuda a Manlleu, que per cert el Manlleu ha guanyat avui contra l'Horta. Sí, l'he estat veient aquesta tarda. Molt bé, molt bé. Pues hola a tothom. Soc psicòloga, sí, però ara mateix no vull deixar clar que exerceixo com a psicòloga, però bueno, estic per parlar sobre salut mental, que és molt necessari i... Se la escucha bajito. Hola, Meridos. Te l'escolta baixet. S'escolta baixet? Sí. Hola, Meri, benvinguda. Vale, doncs parlo més alt, no passa res. Bueno, llavors, jo ara llegiré la definició que he trobat de... No, que lo arregles, Scut. Que lo arregles, Scut, sí, si lo tengo que arreglar yo, macho. ¿El qué? No, que ho arregli jo. Puc pujar una mica, però... Aquí. El que deia, ara llegiré la definició de salut mental que he trobat. He trobat dues. Que la segona no m'ha agradat gaire. Faig un spoiler, però... Ara ho parlem. Bueno, segons la Viquipèdia, la salut mental és l'estat de benestar en el qual l'individu té consciència de les seves pròpies aptituds. És capaç d'afrontar les pressions normals de la vida i pot treballar de manera productiva i fructífera, i és capaç de realitzar una contribució positiva a la comunitat. En canvi, l'OMS descriu la salut mental com un marc biopsicosocial que obre la porta a la possibilitat d'intervenir de manera efectiva des del punt de vista de la promoció de la salut mental i prevenció de trastorns mentals. M'he equivocat, la que no m'agrada és la primera. Perquè no entenc per què relaciona salut mental amb productivitat laboral. Ja. Bueno, perquè aquesta societat, no, es basa en la productivitat. I aquí, doncs, evidentment, també no estic d'acord, no? Però... No, a mi m'agrada també la segona, com a marc biopsicosocial. En definitiva, la salut mental doncs, és l'equilibri entre el benestar emocional, social, psicològic, afectiu, econòmic també, no? Llavors, gràcies a aquest equilibri, no, podem desenvolupar-nos com a persones i gaudir de la vida, bàsicament. I quan això no ens ho permet, doncs ja no gasta. Llavors, descartem que sigui obligatori haver de treballar per ser feliç. Sí, descartem-ho. Para mi serà una classe de català. El que passa que a la societat li va bé, en el capitalisme li va bé, no? Que siguem productius, perquè si no s'aniria tota la merda. Sí, sí. I ja està. Si ho descartem. Els va bé que estem tancant cada dia. I des del teu punt de vista seria més com la segona, no? Sí, és que aquest equilibri de benestar emocional, social, psicològic, físic, econòmic, no? Que una persona, doncs, és evident que primer necessitem les nostres necessitats bàsiques, no? Cobertes, sigui menjar, un sostre, una família, una educació, i tothom ho hauria de tenir, malauradament no és així, no? I llavors, evidentment, sorgeixen problemes. I més enllà d'això, doncs, llavors, quan tenim aquestes necessitats, doncs, podem anar més enllà i tenir somnis, objectius a la vida, no? I al primer món, doncs, ens ho podem permetre una mica. Que passa que quan no podem desenvolupar aquestes facetes de la nostra vida per algun motiu en concret, doncs, llavors, la salut mental... Yo tampoco pienso que para ser feliz se tenga que trabajar. Oh, mira ma mare. Soy el Iker. Ah, bueno, és mon germà. Bueno, tu no has treballat tanta vida, Iker. ¿Qué diu l'Iker? De moment estudies y bueno, de aquella manera. Yo tampoco pienso que para ser feliz se tenga que trabajar. Molt bé, és que és veritat. Evidentment, la teva feina et pot fer feliç i ho aplaudeixo. Vull dir, és l'objectiu, no? En realitat, que tant per tant que hem de treballar en aquesta vida, que ens agradi, que ens faci feliços i que contribueixi a fer el món millor.
No, La meva feina em fa feliç. I que alguna cosa a la vida has de fer. Vull dir, potser no, si hi ha una falta d'activitat, a qualsevol tipus d'activitat, sí que pots estar fora A mi d'aquesta salut m'agrada mental ser que diem. mestra. Algú has de fer amb la teva La vida. meva No cal típica. que sigui la teva feina, però algú t'ha d'omplir. Sí, exacte. Necessites objectius, no? La vida com a persona per créixer i per seguir avançant. Si no, si ens estanquem, doncs la nostra salut mental tampoc anirà més. Vull dir, sí, necessitem reptes, necessitem... No cal que sigui la feina, poden ser hobbies, poden ser mil coses. Que bé que parla la meva amiga. De trobar allò que ens satisfà. Sí, parla molt bé. Ja. Ah, sí? Parla molt bé. Orgull. És que jo me sento els comentaris, ja m'ho aniràs dient. Sí, no, de moment això... Molt bé. Que molt bé, t'estan dient tot, que molt bé. Ai, gràcies. Tot i que parlo català, d'Osona. Bé, creus que la salut mental ha estat un tema tabú durant molts anys? I Ens ja encanta. no només la resposta, sinó el per què. Perquè, Vale. òbviament, és sí. La resposta és sí. Òbviament. És una possibilitat. I òbviament Sí que encara ho sempre és. Sí que és evident que s'ha millorat molt, mirant enrere, no? Perquè tot evoluciona per sort. Però encara ho és un tema tabú. Per què? Doncs perquè no interessa o perquè necessitem, no, que a vegades pot estar mal vist o no interessa, no? I s'amaga d'alguna manera. Però encara és tabú, hi ha molts estigmes i molts prejudicis encara avui en dia, per la desconeixença principalment, perquè els trastorns mentals no afecten el 100% de la població, sinó que és minoritari i, per tant, la gent que no pateix aquests trastorns no ho vol veure. I està millor vivint la vida sense veure-ho. I llavors, doncs, què passa? Que si... @yudri_94 sí. No sé, es más la opinión de llamarte loco, aunque no es correcto eso. Doncs existeix el tabú. Sí, jo trobo que és una mica el que diuen aquí pel xat. Diuen, sí, no és una mica l'opinió de llamarte loco, aunque no es correcto eso. És això, jo crec que la societat veu només o blanc o negre. O estàs bé o Baja estàs chat boig. que al final si habláis no se escucha. Sí, no hi ha matisos, no? I jo crec que ens en faríem creus de la realitat que existeix. Vull dir, potser al nostre dia a dia no som conscients del nostre voltant, amics, companys de feina, de com està la seva salut mental, però estic segura que tothom a la vida pateix estrès, ansietat, que passa que ho amaguem, perquè se'ns ha dit que s'ha d'amagar, que se'ns ha dit que hem de ser perfectes, que hem d'estar sempre feliços, contents, i llavors hem d'amagar quan la nostra salut mental no està bé. I llavors existeix el tabú, sí. I l'estar boig, doncs mira, la gent que no ho entén és la definició o el nom que li posen més fàcil, no? Però no té res a veure. Que ha baixat el xat, que em deien també que se sentia molt alt. Està començant a sortir a la premsa i al debat social gràcies a la pandèmia, la salut mental. Ho veus com algo positiu o negatiu? Vull dir, fins i tot s'ha parlat al Congrés dels Diputats. Molt poc, però s'ha sentit salut mental. Jo penso que tot el que porti a parlar de salut mental és positiu. El que passa és que si ens quedem només en parlar-ho i prou, per quedar bé i per posar-te medalletes, doncs no serveix de res. El que es necessita és que se'n parli de veritat i que els de dalt facin alguna cosa, no? Perquè sí que nosaltres al dia a dia podem fer coses, evidentment, però els canvis reals els fan els polítics malament. Se han de fer propostes i marcar objectius. Que sí. Nosaltres tenim la funció de fer pressió, no? I de interessar-nos per aquests temes, informar-nos i parlar-ne, com estem fent ara. Sí. Sí, jo això perquè el que he sentit era això, com es diu, l'Errejón. L'Errejón dient que ha fet molt mal la pandèmia i que comencen a sortir ara els problemes de salut mental. Jo crec que ja existien, evidentment, la pandèmia ha estat el desborde màxim, no? Que ha portat a que això sigui insostenible i que s'hagi de posar sobre la taula alguna vegada. Però existien abans de la pandèmia i existiran sempre. El que passa que mentre es podia tapar, es tapava, però ara no s'ha pogut tapar. És evident que també en una pandèmia on has d'estar confinat i els teus drets es posen en risc, sorgeixen més problemes.
és evident. Sí. I els que ja estaven en problemes pues s'han agreujat. ¿Qué putas debemos de seguir para ser feliz? Es un podcast serio. Arroba i Cosmic Gat, esto Sí, es vull tema dir, serio. jo he estat confinat una setmana, potser, ho he estat, aquella que va donar el meu positiu, i jo em vaig confinar per prèvia. I clar, vaig estar en aquest estudi de 4 metres El quadrats, sufrimiento es un problema confinat. mental y no se habla de eso. Vull dir, i tenia l'Andrea a mig metre, però és que estava sol tot el dia i estava tancat en un... Bueno, em sentia presoner. Vull dir, trobo que és algo que la soledat ha portat això ara, perquè molta gent s'ha hagut de confinar, ha deixat de tenir contacte amb la gent que estima i potser hauríem de veure com fer això d'una manera millor. Vull dir, a les residències porten 2 anys i pico sols, sense veure la gent. Totalment. Sí, és com que per protegir, no, s'emmascara amb la protecció, jo crec. Sí, confineu-vos per protegir-vos, vale, però hem confinat i hem tancat els avis, però és que potser els hi queda res i menys perquè són persones grans i el que estàs fent és que els seus últims dies estiguin tancats en 4 parets sense poder veure la seva família, no? I al final és què pesa més, saps? Una cosa o l'altra i estem oblidant la salut mental en tot això. I també és evident que no és el mateix que una persona rica es pugui tancar dintre la seva mansió a una persona que viu en un pis de superpocs metres quadrats. Vull dir, aquí la riquesa també ha influït molt en la salut mental i vista del confinament. Aquest món és fet per rics. I sí. Per tant... Ui, han preguntat. Vale. ¿Creus que hi ha molts trastorns mentals que no estan diagnosticats? Pregunta, ma mare. Podria ben ser. Començant perquè anar al psicòleg és tabú i la gent pateix molts trastorns sense dir-ho, sense saber què li passa i sense posar-hi remei al final. Llavors, sí, jo diria que sí, que hi ha molts trastorns sense diagnosticar. I, per tant, molt patiment que no es posa remei. Sí. Bé, això d'anar al psicòleg i tal... Puedes tener depresión y salir de ella tú solito. Jo... Bueno, mira, però fan una altra pregunta. Pots tenir depressió i sortir d'ella tu solet? Com a experiència no ho sé, no ho he patit, però ja em suposo que sí. No vull dir que tothom que tingui malestar emocional hagi d'anar al psicòleg i no pugui passar-ho per si sol. Què passa? Que quan parlem d'una depressió, quan estàs amb depressió, és que realment la teva vida està incapacitada. Tu mateix, no crec que no seria depressió. T'afecta el teu dia a dia, et costa sortir del llit, no tens ganes de fer res, tens una apatia, et trobes cansat sempre, etc. Llavors, t'incapacita la vida. Llavors, quan estàs en aquest punt necessites ajuda professional, sí o sí. Si no, no crec que puguem dir-ne depressió. Perquè també una de les coses que fa la nostra societat és que parlem molt a lleugera, hi ha moltes paraules que s'han banalitzat, no? Sí, estic deprimit, què depre? No saps què és la depressió realment si no ho passes, no? I a vegades parlem amb paraules que no tocarien, no? Però entenc què vol dir la persona. No tothom que té una pregunta que ha fet no sé qui. No tothom que té malestar emocional... No tothom que té malestar emocional necessita anar al psicòleg. No. Però també hem de ser prou llestos per saber quan la necessitem, no? Per dir, doncs mira, això, si m'ajuden, estaré millor i passaré més ràpid. Fem una pregunta més i ja ho deixem les preguntes pel final de la llave, si no, tallem una mica. Pregunten si pots definir el concepte TOC, definir-lo. Vale. TOC és el trastorn obsessiu compulsiu. No et diré la definició del DSM perquè no me la sé de memòria, però vindria a ser... és que n'hi ha de molts tipus, i és complicat, però en general és quan una persona s'obsessiona, és que clar, n'hi ha molts tipus. Tant pot ser, per exemple, suposo que tothom té en ment alguna persona que
abans de sortir de casa necessita tancar les coses o comprovar. Fem moltes comprovacions. Se puede considerar topizar una paella mal y al intentar ponerla bien quemarte. Els teus pensaments, o sigui, la cosa és que hi ha un pensament recurrent que et fa que hagis de fer 1000 comprovacions i no et deixa viure, bàsicament. Necessites, o sigui, hi ha un pensament que no és lògic, que no és normal, que la resta del món no el té, y tu sí, i que se t'instaura i repeteix. Pero si eso puede ser TOC. No sé si Se puede considerar TOC que la cámara d'escut esté al dins de siempre. Jo crec que si no ho poden entendre. Jo el que anava a dir és, jo sí que he tingut experiència en el psicòleg, he anat un parell o 3 de sessions, per un tema en concret que sí que no comentaré, i clar, des del punt de vista meu, jo no sé si em va ajudar gaire. Bàsicament les sessions consistien en anar allà, a explicar el que havia fet durant aquells dies, i prou. Ni m'aconsellava, vull dir, sí que és cert que jo vaig intentar sortir més de casa quan anava, i ella quan veia que jo sortia i feia coses, entenc que per això no em va dir res més. Però bàsicament com aprovava les accions que realitzava i ja està. Vale. No sé si... Clar, i en aquest sentit, evidentment, trobarem 1000 exemples de gent que ha anat al psicòleg i no li haurà servit, i evidentment gent que sí. Vull dir, la cosa, jo el que recomano a la gent és que no et quedis només amb una experiència, sinó que si aquell lloc no et funciona, és evident, les persones són superdiferents, per tant, un psicòleg a una persona li pot anar bé, a l'altra no. Llavors, canvia i busca i forma què és el que et pot anar millor o no, i depenent del que et passi, també hi haurà algú més especialitzat en això. No? I llavors, també és el psicòleg al final, tu t'exposes, estàs vulnerable, no? Llavors, també t'has de trobar en confort amb l'altra persona, i si no t'hi trobes, doncs canvies. Jo crec que això és l'important, que vull que quedi clar, que anar al psicòleg és necessari i no t'ha d'anar bé la primera, no passa res. Sí, no, vull dir, si em tornés a passar el que em va passar, hi tornaria a anar, però de cap, segur. Vull dir, no... Potser no al mateix lloc, però... Bueno, el que em van enviar tampoc podia triar gaire. Vale. En aquest cas potser era més salut pública, no? Sí, era per salut pública. Vale. Pues així és més limitat, però... Jo sé, l'altre problema de la psicologia aquí en aquesta societat és que... Entiendo que el psicólogo te hace preguntas y te acompaña para que tú solo encuentres el camino. I els recursos són molt limitats. Vull dir, en privat i pagant, on vulguis, les teràpies que vulguis i el que faci falta, però... El psicólogo te desnuda. L'altra crítica, ¿no? Hablándolo con la gente de confianza y buscar a alguien que te apoye. Me equivoco. El psicólogo te hace preguntas y te acompaña. Sí, a mi era això. Era parlar de com m'anaven els dies i ja està. I em deia que si li semblava el que feia o no. Que generalment era que sí. La següent pregunta era... Perquè parlàvem això de la socialització, de que la gent havia estat molt aïllada. Creus que la socialització per les xarxes socials és suficient per a les persones? Ens omple prou? La meva opinió, no. Evidentment, les xarxes socials aporten moltes coses i són necessàries fins a... Si tu et fan servei com a persona i són positives per tu, endavant. O sigui, tot és positiu, no? Però yo creo que son personas sociales y necesitamos el contacto cara a cara. Ya tomaré notas y haré preguntas cuando lo revea que nos deje un mail o algo. Davant d'una pantalla, perquè també jo crec que a vegades el que ens pot portar a les xarxes socials és una sensació falsa d'amistats o de... No ho sé, estic parlant en general. Evidentment, no vull dir que no es puguin tenir amistats i parlar per la xarxa, però... Bueno, és el que s'ha creat ara, no? D'Instagram, que si seguidors, que si likes, que tinguis 30.000 seguidors no vol dir que estiguis acompanyat, saps? Socialment, i no necessitis aquest recolzament fora de la xarxa. Llavors, és perillós només basar-te en això, perquè la realitat i la xarxa no és sempre el mateix. I bé, jo trobo que fins i tot pot ser negatiu, perquè et fot una pressió, vull dir, jo faig
Jo ara faig aquest tipus de coses. Jugo una estona i tal, sí que tinc 3-4 persones, però és cert que veus gent que dius, hòstia, si és que jo crec que ho faig millor, i té 55 o 60 persones, i et fot aquesta pressió que si tu no fas que t'és igual, pot ser negatiu. I tant. Jo crec que les coses, en general, tant siguin xarxes com DLX, són positives si et serveixen a tu. Si et crea ansietat i pressió, adéu-siau, no val la pena. Tot et pot tenir la seva part positiva, però has de mirar què t'aporta a tu, perquè si només ho fas perquè és el que la gent fa, no t'aportarà el que realment busques. Llavors, i també el que vegis que algú altre tingui no sé quants seguidors no vol dir que sigui la realitat. Moltes vegades aquestes coses són, no sé si falses o no, però no vol dir res de la felicitat de ningú ni del benestar. En aquest sentit. La següent era que segons he estat buscant, no? I segons dades proporcionades per l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, el 2020, 21.697 persones van morir a causa del que defineixen com trastorns mentals i de comportament. Creus que com a societat podríem haver fet per evitar aquestes morts? Haver fet més? Gran pregunta. Jo crec que el principal és conèixer-ho i saber-ho, perquè quanta gent sap que aquest nombre de gent es mor, no? Per trastorns mentals. No. ¿Qué es lo que sabem que és? Menores de 30 en España este último año han muerto más de suicidio. Tampoc el hem de saber tots, però simplement és conèixer la realitat, no? De la gent que t'envolta. De trencar amb el tabú de dir, ostres, però avui estic malament, perquè m'ha passat això, i porto X temps així, i normalitzar-ho, saps? Perquè en aquesta societat és el que dèiem abans, no? De ser productiu. Se't mor algú i el dia següent ja has d'anar a treballar. No? I la societat no et deixa estar en dol, no et deixa estar en patiment. Que tot toca, la vida és així i hem de saber que hi haurà moments millors i pitjors, però tots s'han de viure i experimentar, perquè a los pilotos les dan más días libres tras muerte. Que ens passen. Llavors, primer és aquesta, jo crec, de deixar-nos o sigui, treure aquest mur que tenim al davant, no? I, evidentment, s'ha de fer molta feina des de dalt, d'investigació, de tractaments, d'invertir i de fer mesures perquè això no vagi més, no? Quines són les necessitats reals? José, quants dies us donen els pilots per mort? Vull dir, trobo que està bé. Posa que els donen més dies, però tampoc. No sé. Però també és molt relatiu, no sé això, però vull dir, et donen dies, en general, a la gent que no és pilot, però si se't mor un parent superproper, però és que se't pot morir un amic i tu estàs fent una merda, no? I jo no tinc el dret de quedar-me a casa. No, mira, deia això, que si no estàs bé no voles. I és pilot, d'avió. Bueno, això també està bé, no? Perquè, clar, una feina de tanta responsabilitat, la salut mental és superimportant, en aquest sentit. I si no s'està bé, doncs la vida no és només la teva vida, sinó els passatgers, és evident. Sí. Vull dir, això està molt bé. Continuant amb l'INE, el 2020 va ser... Pero tampoco vayas al psicólogo que te llaman loco. Bueno, pues... Y ya nadie quiere volar contigo. Pues és una cosa del que diem, que diu que tampoc vagis al psicòleg. Tu pots estar a baixa, però no vagis al psicòleg, que et diuen boig i no volen volar amb tu. Home, no, vull dir, potser és que... Bueno, perquè aquí juga l'estigma, no? I els prejudicis, vull dir... Hem de trencar amb tot això. Deia que seguint amb l'INE, també vaig trobar que el 2020 van augmentar els suïcidis i es van suïcidar 3.941 persones, que suposa un increment del 7,4 respecte al 2019. 270 persones més. El 74% van ser homes i un 26% dones. Creus que el suïcidi és un tema tabú? Sí, evidentment. Si ja ho és a la mort en general,
el suïcidi encara més. Per mi, parlar de suïcidi és algo ni plantejable, en general. O sigui, jo no he començat a parlar de suïcidi fins que soc adulta, perquè he estudiat el que he estudiat i, per tant, tinc més àmbits on poder parlar d'aquestes coses, però de la mort en general no en parlem a casa, amb la família, ni se n'han parlat al col·le, però del suïcidi encara menys. Llavors, és algo que crea tant de dolor que jo crec, i també és desconegut, que també comporta molts estigmes i prejudicis amb això, no? Del suïcidi, de per què ho ha fet, que això, vull dir, se sent moltes barbaritats. I jo crec que el que s'ha d'entendre és que una persona es suïcidi és que té un patiment tan gran que l'únic que veu possible per acabar amb això és morir-se. Vuelvo a ser per acabar amb aquest patiment és morir-se. Jo crec que és això el que hem de fixar i dir lo digo como dato. Fem alguna cosa al respecte, no? Vull dir, és molt heavy les dades que has donat. Sí. I què es fa al respecte? Pues superpoc. I també això m'ha cridat molt l'atenció. Clar, jo m'esperava una estadística tipus 50-50, 52-48, i eren molt més homes que dones. Vull dir, tenim els homes un problema més gran? Vull dir, jo l'únic que m'ha portat a pensar és que potser ens expressem menys els nostres sentiments, per norma general. No sé si estaries d'acord o... Sí, aviam, jo el percentatge tampoc el sabia, i realment m'ha sorprès també. Podem especular i dir que els motius no crec que es coneguin, però és evident que algú està influint aquí. Muy interesante el dato, Iker. El creixement com a gènere que tenim o que ens imposen, llavors... Pues sí, una de les explicacions podria ser aquesta, no? Jo com a dona estic acostumada a parlar de com em sento amb les meves amigues, la meva família, amb la gent que vull, no? Sí. Però sí que és veritat que els nois i nens i homes... Bueno, espero que cada vegada més, no? Però jo ho veig, com a monitora que estic en un col·le, ho veig, que les nenes s'enfaden i parlen i, potser fan més drama, però els nens no parlen d'aquestes coses. I és això, I amb els conflictes és com... Però parlem de què ha passat, no? I els hi costa un munt. No saben posar paraules. I això és molt greu. I per millorar hem de començar des d'aquí, no? Des de ben petits, des de l'educació, perquè si no... Sí, vull dir, som grans i les coses es fan augmentant. Jo personalment això, jo trobo que només parlo d'aquest tipus de coses amb l'Andrea, i prou. No tinc cap altra persona. I curiosament és una dona. Sí. Des de la petita infància. Sí. Vull dir... No sé, hauríem de veure ja si aquí més homes ens donin la seva opinió, però... O l'Andrea, que digui la seva opinió, també, com a dona. Però és evident que hi ha una diferència de gènere, també. Segurament també hi ha molts més factors que intervenen. Hauríem de mirar d'aquest percentatge, quina edat tenen, quina situació econòmica, laboral, social tenen, que això també influeix, és evident. Però bé... Parlo amb vosaltres i amb en així en plan que enfadar. Ella diu això, que s'hauria de treballar des de petits, des de la petita infància, òbviament es comprèn cap a casa. Amb mi. No, però és veritat. I que ho parla amb vosaltres, amb tu i l'Arròs, bàsicament, i amb mi, en plan confident. A veure la resta, si vol dir alguna cosa o... L'Iker ha dit un dat. Sí, bé. Mon germà ha dit que ell fent el treball de recerca, que ha trobat que joves, adolescents, que es suïcida un cada 11 minuts. Entenc que és en tot el món. Si fos només a Espanya, em semblaria massa. Crec recordar que aquí a Espanya la primera causa de mort per joves, no me'n recordo quina franja d'edat, és el suïcidi. Més que una qualsevol malaltia, és el suïcidi. Sí. És que realment és un tema molt greu, Sí, abans ho han posat això de que... Crec que ho ha posat Cuse, sí, dato. Menors de 30 anys a Espanya, aquest any han mort més de suïcidi que de Covid. I suposo que el Covid hauria ser el segon. Sí.
És un tema molt greu que s'ha de parlar més i s'ha de normalitzar, parlar per no sé, per saber també què li passa a la gent al teu voltant i saber com estan i poder parlar, no? Quan en parlem de temes emocionals és quan ens adonem de com està la gent del nostre voltant, perquè si ens ho callem, clar, si un de cada no sé quan es maten per suïcidi, Sí. Doncs, algú del teu voltant ho està pensant, té pensaments, ho està plantejant i ho pot fer. La realitat és aquesta. Sí, per això aquesta em va venir perquè vaig llegir la notícia d'una actriu de Masterchef es va suïcidar, però justament el titular no era s'ha suïcidat, sinó s'ha trobat morta a casa seva sola tancada. Home, no, s'ha suïcidat, vull dir. Perquè... Sí, anem a posar les coses, parlar les coses pel seu nom, no? És que aquestes coses fan molta ràbia, com sí, ha mort, sí, tant amb els feminicidis, com amb el suïcidi, com amb 1000 coses més, s'ha de dir, tal com sona, perquè és així, no és que ha mort per... Sí, ui. Sí, a més amb aquesta notícia ja va treure cua perquè des de Masterchef, no sé, jo no ho vaig veure, però m'han ensenyat vídeos i tal, i és com que a nivell mediàtic crea molts de seguidors o molts de, no sé com dir la paraula, molt de morbo a la gent, no? Parlar de veure la gent a la merda, a la misèria. Sí. I què estem fent aquí? Pues augmentar el patiment i recrear-nos en això, no millorar les coses, no? I al final és com que plantegem-nos quines coses ens agrada veure, no? I o sigui, quan veiem una persona malament i tu t'hi recrees, doncs canvia de canal, no cal. No sé. Sí, sobretot això, jo suposo que després la dona llegiria a casa els comentaris i li arribarien al... Perquè la gent això, li agrada molt ficar merda. Sí, i mira, un altre tema, les xarxes socials, malauradament, en això empitjora molt la situació, perquè qualsevol persona és anònima i és capaç de dir barbaritats. Que això afecta. Sí, bé, a mi, per exemple, m'ha arribat oïdes que tinc molt de carisma, que li agrado molt a la gent. Això, amics meus, que penso, serà un fill de puta. Veus que la gent rere una pantalla sí. pot dir el que es vulgui i no hauria de ser així. Hem de ser més conscients de que el que diem afecta al voltant, no? No t'agrada, no?, que t'insultin i et diguin aquestes coses, doncs perquè ho has de fer tu anònimament, valent o valenta. Sí. Llavors, bueno, suposo, la resposta ja no la sé, però creus que és necessari fomentar figures com el psicòleg escolar per tractar la salut mental des de l'escola pública? Per què no es fa? Sí. Per què no es fa? No hi ha diners. Pues perquè prefereixen invertir en altres coses que en això. Malauradament. Però sí, supernecessari, el que venim dient tota l'estona, no? Vull dir, si des de petits ens ensenyen a expressar les emocions, a reconèixer com ens sentim, a treballar l'ansietat, a treballar l'estrès, a treballar les inseguretats, moltes d'aquestes coses que surten d'adults, doncs ja no les tindríem. Tindríem molta més autoestima, seríem més conscients de les relacions que tenim amb els altres, si són sanes o no sanes, no? I, en definitiva... L'educació és el poder, la veritat. Un punt amb el tema anterior. Perquè ara, ho sento, Oscar, no diremos más. És més, la gent que no em veu, els haters, els vostres amics, opinin, pues bueno, si després no estan, vosaltres esteu, pues podeu dir, hòstia, jo ja sé que sóc caturadet, que sóc lentot, que no sóc la persona més ràpida o més graciosa, però jo què sé, ho faig per intentar millorar el parlant públic, això. Sí, i a vegades que és com parlar gratuïtament, doncs no val la pena. Si no tens coses bones a dir, doncs no les diguis, calla, millor, no? A vegades això és un consell que dono a tothom, perquè no val la pena per dir coses lletges. No t'agrada? Doncs no ho diguis, no passa res. Jo agraeixo que ho facis. I avui estiguem aquí parlant. Llavors això, entenem que és un tema merament econòmic. Vull dir, són conscients de que és necessari que a l'escola hi hagi psicòlegs? Amb els casos de... Perquè molt de moda ha estat el tema bullying, el tema... no les xarxes socials, però no tenim cap responsable
per parlar d'això, o una persona que pugui ajudar aquests alumnes que han estat maltractats. Tema salut pública, doncs hi ha els DEAPs a les escoles, però que van saturats i potser no és el millor sistema. No, clar, evidentment, per mi hi hauria d'haver un psicòleg no cada classe, perquè potser no cal, però a cada escola, potser. Cada escola com a mínim. I un per primària, un per secundària, no sé, també és diferent les edats, no? Especialitats en un tema o un altre. Però és supernecessari. I de saber-ho ho han de saber. Aviam, si tu i jo podem arribar a aquesta conclusió, jo crec que els mandamasses també. Bueno, depèn quin, depèn com parla, depèn com pensa. A vegades jo ho dubto, que arribi més enllà. Bueno, clar, la cosa és que potser no ho veuen important, no? Aquest és el problema, que es pensen que això són tonteries, no? Doncs que llegeixin més i s'informin millor. Al final, per mantenir el seu estat, necessiten treballadors, i perquè siguin treballadors, necessiten no suïcidar-se pel camí. Exacte, no? Potser ho han de veure perquè... Sí, perquè la gent amb més trastorns estarà més de baixa i al final ho produeix, no? O al menos per mi ho és. Bueno, en fi. Que és necessari i no per això, per mi, però bueno, si ho volen veure en aquesta perspectiva, doncs els hi donem raons també, no? Sí. Després, he estat llegint a la web somosicólogos.es, però realment ho vaig veure després de com ho diguessis tu la setmana passada, fa 2 setmanes, potser, la setmana passada, que s'utilitza la realitat virtual per les fòbies. Tu ho has utilitzat? Com va això? Jo no ho he utilitzat perquè jo no faig teràpia clínica. Dintre de la psicologia hi ha molts àmbits i jo estic encarant més en l'àmbit educatiu i així, però evidentment sí existeix la realitat virtual, sobretot amb les fòbies. Suposo que també deu existir altres tipus de teràpies, però jo ho coneixo, ho he estudiat en aquest sentit. És molt evident perquè, per exemple, per exposició directament, jo què sé, fòbia d'aranyes, una persona que no surt de casa, que té agorafòbia, ajuda molt la realitat virtual per fer exposicions gradualment i anar augmentant, ¿no? Es decir, si la persona no es veu capaç de sortir de casa, al final el adulto se curte, pero el niño está aprendiendo y necesita apoyo psicológico para que le acompañen en el camino. Un profesor no es suficiente por mucho cariño que le ponga a alguien y no siempre es posible esto. Un entorn diferent, però primer visualitzant-ho, no? Perquè s'ha de fer gradualment i això és molt... ajuda molt, sí. S'han d'aprofitar les noves tecnologies amb tot. I amb la teràpia també, sí. Pregunten que si els haters d'internet haurien d'anar al psicòleg. No ho sé, jo trobo que ho dien per carències pròpies. Vull dir, expressen al modi les seves inseguretats. Potser ho haurien de treure d'una altra manera. O sigui, la qüestió és que per què necessiten fer sentir així una altra persona, menysprear així una altra persona. Aquí hi ha alguna cosa, és evident. A mi em fan pena ells, la veritat. No, creo que dice haters en general. Creo que dice haters en general de todos los haters, todos los trolls que hay en internet. Sí. No son los tuyos, excusa. No, jo estic parlant en general, De que, home, en general sempre es veu, no? Sí. Vas a Twitter i alguna cosa que es fa viral... Era una broma ràpida. Vull dir, jo llegeixo coses a Twitter que ja no hi vaig gaire perquè a vegades penso que tot això no cal, no? Bueno, la que es va liar amb la nòmina del Piqué l'altre dia. I això ja no m'interessa. Va respondre a un periodista que havia dit una cosa seva a un programa de TV3 i va dir, toma, la mitad de mi nòmina. I clar, òbviament la mitad de la seva nòmina eren 2 milions, quasi 400.000 euros. Vull dir, sí, òbviament, cobren moltíssim. És una bajanada el que cobra. Però vull dir, per mi, ell en aquest cas és un treballador, li paga l'empresa. Si li paga és perquè ho genera. És el que diuen el capitalisme. Potser és que ens haurien de pagar més als altres. La cosa és que per què? Per què el futbol mou tants diners? Perquè és el que ven. Però si no t'agrada, doncs no miris futbol. I jo també ho dic així. A vegades també hem de ser conscients del consum que fem de les coses. Perquè, en realitat, si ningú mirés futbol, evidentment no cobraria el que està cobrant. Llavors,
Els responsables també som nosaltres, de tot això. Sí, Perquè ho evidentment. acceptem. Aquí diu l'Andrea que potser ens hauríem de plantejar les prioritats. Ja, però per exemple, a mi m'agrada veure futbol. I jo pago el carnet de soci i quan visqui allà dalt, pues, pagaré l'abonat, que és una bogeria que cobra massa, evidentment. I em sembla bé. Però clar, si el club Por genera dejar de 1.000 ver milions, fútbol, doncs no potser va a cobra 10. desaparecer. Sí. És una bogeria, potser és això. Hauríem d'intentar igualar pel pal baix. No retallar per dalt, pel pal baix. A mi em feia ràbia Amancio Ortega que Gerard Piqué, en aquest cas. Tot i que una mica de ràbia sí que fa, que és de dretes. Bastant de Haurien dretes. de cobrir altres necessitats. Sí, no és una prioritat vital. Hi ha molts diners que haurien d'anar a l'educació i no... Però diners públics, diners privats, ja no pots triar un man. Ja, això ja és un altre tema. Evadant mantainars públics. I l'última que tinc jo, almenys, després ja si vol, era també tema esportiu, que des de fa anys ja tenim la figura del psicòleg esportiu. Tant pot millorar el rendiment dels atletes. Aviam, jo crec que no només el psicòleg esportiu no només està per millorar el rendiment, no? O sigui, sí, però també perquè jo crec que sobretot a nivell esportiu d'èlit doncs ja existeixen moltes pressions, molt d'estrès, moltes expectatives, llavors tot això s'ha de treballar. Vull dir, a vegades... Bueno, parlem-ne, vull dir, no fa massa ha sigut viral com es deia que era una noia, la Simone Biles. Sí, la Biles. Parlar de salut mental en temes esportius, perquè bueno, aquí també hi havia més marters involucrats, abusos i tot. Però a un nivell d'èlit tan heavy, la gent espera molt de tu. I això també comporta molt estrès, molta angoixa i fins i tot trastorns mentals. Llavors, és evident que el psicòleg esportiu hi ha de ser. I no només d'èlit, però també de nivells d'equips i de tot, no sé. Jo crec que és molt necessari per treballar tot això. Evidentment, si millores l'estrès i l'angoixa i ajudes a la persona a saber organitzar tot el que ha de fer i tal, doncs millorar el seu rendiment, és evident. Clar, és que jo des del meu punt de vista no ho puc comprendre, vull dir, com poden tenir bloquejos mentals o tanta pressió, vull dir, normalment els atletes són joves, són guapos, són rics, vull dir, no tenen la pressió de posar un plat a taula. No, però no és aquesta la pressió. Com molt bé dius, potser són guapos i milionaris i no sé què. Per tant, tenen xarxes socials, per tant, estan exposats a la seva vida privada és pública o tothom opina molt més, però una persona és tan visible, tan a l'ull públic, la gent opina sempre. Llavors, estan exposats a un tipus de pressió que tu i jo em sembla que no sabrem mai. Llavors, això també afecta. Vull dir, quan mils cantants i actors i actrius que pateixen aquest estrès, no? Aquesta angoixa mediàtica o no sé com m'hi vulguis dir. O, no sé, també depèn dels objectius que tu et posis com a persona. Imagina't, tu ets el número 2 de tenis i vols arribar a l'1 i no hi arribes mai. Estic parlant molt malament, però perquè m'entenguis. I et crees tu mateix un perfeccionisme, una pressió que a vegades això és molt contraproduent, no? I t'exigeixes uns límits, unes coses, expectatives que no són reals per tu i el teu cos es bloqueja i la teva ment es bloqueja i pots acabar lesionant-te o tenint depressions, no? Però llavors és un tema personal, vull dir, clar, jo trobo, soc el 2, doncs de puta mare. Vull dir, si arribo a l'1, perfecte, i si no, perfecte també. Bueno, això és molt sa i s'hauria de pensar així, evidentment, però no és tan fàcil quan hi ets. Des de fora també es veu d'una manera i quan ho vius és diferent, però si fos tan fàcil tampoc ningú tindria problemes en aquest sentit, no només a nivell esportiu, sinó també a la feina. També hi ha els psicòlegs laborals, no? D'empreses, també per gestionar els equips, és una història, no? Però... Jo no els he vist, almenys amb la meva no... No, jo tampoc. Però bueno, existeix. Llavors, no sé, jo crec que és més en aquest sentit de cap persona, no? Del que provoca tu
si ets molt perfeccionista, si els teus objectius potser no són realistes i per tant estàs com boicotejant tu mateix, no? I aspires una cosa que has de fer gradualment i no de cop. No sé, jo per mi les preguntes que tenia ja estan. Ara a veure si aquí al xat se'ls ocorreix alguna o volen parlar d'algun tema així més. Jo, abans de res, vull donar-te les gràcies per estar aquí. Gràcies per convidar-me. Va ser guai. O sea, sobre su trabajo. I en farem una altra. Que hable ella, o sea, sobre su trabajo. Diuen que parlis de la teva feina. És que no estava al principi. Vale. Su objetivo en No treballo com a psicòleg ara mateix. Sí que en el seu moment he fet coses, però ara mateix soc profe d'anglès i monitora de menjador escolar. Però bueno, sí que tinc pendent formar-me més i el meu objectiu és formar-me en psicologia a l'escola, no? I acabar, no sé, com a orientadora educativa o alguna cosa. ¿Pero por qué elegiste esto? Jo he treballat d'educadora emocional també, llavors veig que és necessari implementar, fer aquesta educació des de ben petits, des d'allà. Perquè no sé, almenys jo us ho pregunto, us han parlat mai a vosaltres d'emocions? Heu pogut parlar a casa de què és un trastorn de salut mental? O no funcionar tan enllà, però de parlar quan una cosa t'afecta? Jo això he parlat amb els meus pares. A veces me intento analizar. Jo crec que s'ha de normalitzar molt tot això. Me dijo que no me hablo. Com els amics, de l'estrès o de les pors, de les angoixes, de mil coses. No es parla. S'ha de normalitzar. Pregunten també que quines activitats es poden fer per fer introspecció. Moltes. Moltes, no sé. No sé si encara què dir, però... D'això hi ha 1000 cursos de creixement personal i fins i tot tu pots anar al psicòleg, no perquè et passi res, ni que vulguis treballar cap problema en concret, sinó per créixer personalment, per conèixer més a tu, de quines són les teves aspiracions a la vida, de conèixer més les teves emocions, de com expressa el teu cos el que sents, perquè també no hem parlat, però quan estem estressats potser tenim més mal de cap o mal de panxa, o ens meditem molt, no? El nostre cos ho sent tot també i expressem el estrès del cos i no ens en donem compte. Molts problemes de salut física venen derivats de problemes emocionals, no? Llavors, fent un treball personal, tot això sorgeix i entens millor el que passa al teu cos també. Sí, no ho sé, potser jo el que faig és quedar-me al llit fins les 12 del dia, fins les 12 no em vaig aixecar, perquè no volia anar a treballar. No ho sé, potser l'Andrea sí que té mal, sempre té mal. Jo crec que un dels exercicis més fàcils que es pot fer és començar pensant com ens sentim el dia a dia, quines emocions sentim, i llavors veure si ens agraden o no de com estem, no? Per exemple, si durant el llarg d'una setmana la meva emoció predominant és la tristesa o l'estrès o la por, doncs m'adono d'aquests sentiments @qc11 i @ecosmic. Veure si realment vols estar així o no, no? I llavors, si, jo què sé, no saps ficar noms al que et passa, doncs també t'estàs donant d'alguna cosa, no? Intentar pensar, no? Quins són els objectius que... Si la teva vida, no sé, satisfà, si t'agradaria tenir temps personal, no? A vegades ens submergim en el dia a dia, en anar a treballar i ja està. I una altra cosa que us dic és penseu quins hobbies teniu o us agradaria tenir i disfruteu d'estar amb vosaltres mateixos. Potser hem de pensar més en nosaltres. Veo pel·lícules com alguna targeta que he vist. Efectivament. Mira, jo per fer aquestes coses m'he donat de hobbies de fer targetes com el que tens tu, Joani, de pintar coses que no m'havia plantejat mai i canalitzen molt d'estrès, molt de, no sé, pau interior, no sé, jo crec que la qüestió és trobar el que et satisfà tu, no? Pot ser anar a córrer, pot ser jugar a videojocs, pot ser col·leccionar segells, jo què sé. La cosa és provar i escoltar-te, no? Mary, ¿quieres participar el año que viene en nuestro amigo invisible? Tendrás taza Harry Potter asegurada. ¿Qué pasa?
A mi la mejoria de la meva pregunten que si vols entrar al nostre amic invisible. Ai, mira. Aquí per l'esquerra m'estan dient que no. A mi ja per l'esquerra. I jo, a l'Andrea, vaig fer un regal, crec que et vaig fer un regal sobre activitats així, de fet. O sigui que d'aquí pots trobar algunes activitats per donar. Llibreta, creixement personal. Sí. Dani, toma nota. Puc ensenyar el còsmic i el José. Bueno, Dani ya lo escuchará luego, que está viendo en Juventud. Aún. I res, pues crec que ho anirem deixant per aquí. No hi haurà res més. Gràcies. Per no dir, moltes gràcies. _94, mi objetivo 2022 es que me ayudes emocionalmente cada vez que vaya a BCN, jajaja. Bueno, és objectiu per tu, Andrea. Muy orgulloso de mi amigo. Ja trobaré algun altre tema. Tinc algun altre tema pensat, així de més seriós. Estic parlant amb gent per parlar d'economia sostenible. He pensat algun d'educació o de feminismes. Que ja, això seria amb diverses. Amb diverses de vosaltres, amb tu, amb l'Arròs. Molt bé, em sembla estupend. Estaria jo en segon pla, estaria. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Molt guai, tots aquests temes. Pues, gràcies a tothom. I ens anem veient. Aún puede ser más uno cuando... Que no, que està casada la Mary. No puede ser tu más uno. Adiós. Hey, muchísimas gracias por ver este vídeo. Si te ha gustado el contenido, dale like y suscríbete. Abajo tendrás los botones. Estos directos son resubidos de directos de Twitch, así que si te ha gustado el contenido también te puedes pasar por esa red. El nombre es el mismo, Scout_1992, y darme follow por ahí. Muchísimas gracias.